Hola, aquest vídeo faig amb l'objectiu d'explicar-vos que el proper estiu d'aquest any, del 2019, hi haurà un casal en el poble d'Hostalets de Balenyà. Allà és un casal relacionat amb la natura. I l'interessant és que hi haurà llengua de signes i llengua oral, els dos, perquè jo sóc la monitora d'un dels grups i en aquest grup de màxim 10 nens o nenes, en aquest grup hi haurà bimodal, o llengua de signes i llengua oral, les dues. Sí? En el mateix grup doncs, hi haurà nens sords que m'entendran bé i nens oients que podran aprendre llengua de signes. Llavors, jo aquest vídeo, l'objectiu és que vosaltres sapigueu això. Si voleu més informació, podeu entrar a la web de fentvida.cat, fentvida.cat. Allà s'explica millor, s'explica més. I jo he fet un altre vídeo explicant més detalladament amb llengua de signes només. D'acord? Gràcies. Podeu enviar aquest vídeo a altres persones que els interessi. Gràcies.